Una mica complicat, però bueno, què farem? Es diu TAC, suite. Bé, va escriure així, amb exclamació i l'interrogant allà al títol. Sempre dius TAC, suite, però no. TAC, suite. Bueno, moltes gràcies per haver vingut. Molt content, és la primera vegada que estem aquí al Jamboree, esperem repetir-ho. Moltes gràcies a tothom, tant al tècnic com a tothom. Moltes gràcies. Thank you.